Què tal? Què tal? ¿Quién es usted? Soc l'inventor, l'Amadeu. En aquest món, menys gàbies de grills i rellotges d'esquena, ja ho he fet tot. Ara m'he convertit en inventor, però no trobo capitalista. Jo no sé si s'amaguen o què passa, però no en trobo. No tinc més remei que anar a parar als bancs, encara que els bancs, quan els hi demanes diners, semblen bancs de pedra. ¿Por qué estoy aquí? Nois, si hi ha una cosa que no he comprès mai en aquesta vida, les coses, és el suïcidi. Jo crec que de la mateixa manera que no vàrem fer res, almenys nosaltres, per venir al món, tampoc hem de fer res per anar-se'n. Nosaltres sempre quiets. Aquesta és la nostra posició. És lleig, és lleig. Suïcidar-se és lleig. I covard. És covard. Molts a l'hora de fer-ho se'n donen compte. El que passa és que ja és massa tard. L'altre dia em van explicar que n'hi havia un que mentre s'estrangulava anava cridant «Auxili! Auxili! Com ho ofego?» Això no es pot fer, això. Això és de covard. I va anar tot el veïnat. I va fer un ridícul, pobret, allà penjat com un pernil, i la gent despenjant-lo amunt i avall. Això no es pot fer. Ara, els més pallussos són els aquests que inclús deixen una carta al jutge. Sí, a la sang freda d'escriure una carta. L'altre dia me'n va venir una a les meves mans que deia «Senyor jutge, em suïcido per primera i última vegada. Dec diners a tothom, fins als cobradors d'autobusos. Ja ho veu que això no pot continuar. El que puja més és el deute que tinc amb la minyona. Li dec 3 mesos. Vostè ja pot imaginar-se el que és. No veig altra solució. Espero que algú altre m'enterri i que el senyor perdoni les meves deutes, així com jo perdono, ni tan sols guardo rancor a cap dels meus acreedors. I vostè, senyor jutge, rebi el salut del seu segur cadàver i gelat servidor i una firma il·legible. La postdata és molt bona. Deia, postdata. Espero que rebi aquesta lletra, que és l'última que torno. Res, home, res de matar-se. Que el món va malament, carai, i tant. Sí, a mi que m'heu d'explicar que estem tots carregats de deutes. També ja ho sabem, això. Ara, amics, que això no és motiu. Si això fos motiu, ja no quedaríem ningú en aquesta terra. Res, home, res de matar-se. A més, és cosa de rics, això de matar-se. Sí, tant, aquesta gent que són famosos, que tenen la vida solucionada, gent que ja ho tenen tot, ja ho han vist tot, però, carai, nosaltres encara hem de veure moltes coses, hem de veure plegat com s'acaba tot això. Home, i repeteixo, és cosa de rics, això. S'ha de comprar la pistola i val calés una pistola, Perquè, mireu, un atracament, per exemple, es pot fer amb una pistola de plàstic, això ho hem llegit moltes vegades, oi? Ara, matar-se amb una de plàstic no acabes mai. No. I tant. Mireu, hi ha un pobre xicot, un amic meu, que era un desgraciat, un noi que no tenia una pela i encara es va voler matar. És clar, com que no tenia una pela, va haver d'anar per lo més econòmic, oi? Es va haver d'emmorrallar el gas, allà, respirant. Però esclar, com que feia tant temps que no pagava, a la meitat li van tallar el gas. Ai, si no, va ser horrorós. Va quedar per terra, allò, només mig suïcidat. Que feia un fàstic, aquell home, a mig suïcidar. Escolteu, i el curiós és que va venir el metge de seguida, se'l va mirar una estona i només va dir jo el acabaria de matar, aquest home. El metge del seguro deia. És clar, es veu que ja tenia mitja feina fet ell. No. I tant. El metge del seguro deia. Res, home, res. Agafem-nos a la vida amb alegria, amb optimisme. I creieu-me, no feu disbarats. Jo us asseguro que si us matéssiu, us en penediríeu tota la vida. Yo que usted esperaría no volver a vernos. Apa, per l'amor de Déu. Ara tots plegats tenim prou feina, Apa, adiós, vés.
Drizza al vez del cante grande. Ay, qué dolor, ay, qué dolor, ay, qué dolor, ay, qué dolor.